L'educació viva no és una metodologia, és una manera d'acompanyar els infants perquè puguin desenvolupar el seu potencial. En essència, és una manera d'acompanyar amb amor els infants i els joves, però no és una metodologia. Una metodologia, estrictament parlant, és un protocol que un aplica a tota persona, en tota situació, en qualsevol context. I jo crec que un protocol no pot ser mai adequat amb una realitat que sempre és complexa i sempre és variada. Us posaré un exemple. Imagineu-vos que un dia veieu com un nen petit, potser el vostre fill de 2 anys, agafa un plastidècor, un color, amb un paper i comença a ratllar-lo, i fins i tot sense mirar-lo. I normalment el que fa quan acaba aquesta activitat és que el deixa allà i se'n va. Imagineu-vos que aquell dia, en acabar aquesta activitat, se'l mira i ve a vosaltres i us l'ensenya, amb el seu somriure. Normalment, davant d'aquest acte d'un nen, l'adult acostuma a dir 2 coses, que són «que bonic», a més amb entonació, «que bonic». I l'altra cosa comuna és «què és?». Diguem-ne, són automatismes que ens surten, són aquelles coses inconscients que fem davant de situacions que hem viscut, d'alguna manera. Si poguéssim parar aquí aquesta pel·lícula i reflexionar i dir-nos, per què en aquest moment jo dic que bonic, per exemple, i quines són les implicacions d'haver dit això? És a dir, per què dic això? És a dir, quines són les motivacions per dir això i quines són les implicacions? Normalment diem que bonic perquè volem que el nen se senti bé i pensem que si valorem la seva feina ell se sentirà bé i sentint-se bé edificarà una autoestima sana. Diguem-ne que en nosaltres hi ha aquesta idea de fons de que l'autoestima està sana quan l'altra persona rep valoracions positives del que està fent. És realment així? L'autoestima d'una persona s'edifica en base a les valoracions dels altres? I què passa si estem constantment exposats a una valoració, encara que sigui positiva, de l'altre? Una altra idea, és a dir, què estem transmetent amb aquesta informació de que bonic, per altra banda? D'alguna manera el que li estem dient al nen és que davant de la teva acció jo valoro un resultat de la teva acció i dic que això és bonic. Li estem transmetent d'alguna manera la idea de que l'art ha de tenir un valor estètic i que la teva acció ha de ser valorada per una altra persona. És a dir, que tu et sentiràs bé quan et sentis valorat positivament per una altra persona. Potser és una acció bastant insignificant, però si d'alguna manera la idea de fons que tenim quan nosaltres ens relacionem amb els infants, amb els nostres fills o amb altres persones, és que l'autoestima d'una altra persona estarà sana quan estiguem en una valoració constant positiva del que l'altre fa, és possible que com a conseqüència generem la necessitat de l'altre a buscar la valoració, la dependència de l'altre a buscar la valoració de les seves accions en l'altre. D'alguna manera, quan una persona està més pendent de la búsqueda de la valoració de l'altre que de quina és la seva necessitat interna, és una persona que ja té una mica de malaltia. És a dir, la persona sana és aquella persona que és capaç de connectar-se amb el seu desig, amb la seva necessitat interna i trobar els mecanismes socialment adequats per satisfer-la. Una mica de neurosis és la persona que està constantment depenent de la valoració d'un altre i desconnectada, per tant, de la connexió amb les seves tensions internes, les seves necessitats internes i la seva possibilitat de satisfer-les. Per tant, si estem en la dinàmica de valorar gratuïtament l'acció d'una altra persona, sense que aquesta acció parteixi d'una percepció, sinó de la nostra intranquil·litat, del nostre inconscient de què hem de valorar l'altre, és possible que si això és un patró de comportament constant, tingui com a conseqüència en què l'altre depengui, comenci a dependre de la valoració del primer. Mirem per una altra banda l'altra resposta. Què és? Quan diem què és, d'alguna manera, des d'on ho diem i quines conseqüències pot tenir?
Normalment diem què és des de la necessitat de l'adult d'atorgar-li una etiqueta a algú per aleshores saber com relacionar-se. Perquè normalment l'adult ja no ens relacionem des d'una calma, des d'una entrega a la vivència, sinó des d'una idea de què és això i, per tant, quan ja sé què és, ja sé quina és la manera de relacionar-me, no? Parteix més aviat des d'una intranquil·litat de l'adult, que transmetem també en l'infant, no? Aquesta idea de quan miris alguna cosa has de saber què és, més que entregat a la vivència i a partir d'aquí a veure què es genera, no? Però, d'altra banda, també transmetem la idea de que l'art té com a funció de reproduir la realitat. És a dir, allò que dibuixem ha de representar alguna cosa i, a més, el que ha representat no ho sabem el que és. Per tant, has fallat en aquesta acció de representació. Fixeu-vos que és una idea falsa, que grans artistes, no?, ens han ensenyat que la funció principal de l'art no és... Una és la de la representació de la realitat, però no és la principal, no? Una de les funcions principals de l'art és donar sortida a una pulsió interna, diguem-ne, a una tensió interna que necessita ser expressada, que té valor pel fet de ser i no perquè produeix res o representa res, no? Però amb aquesta actitud de què és, i això ha de ser alguna cosa, d'alguna manera també estem transmetent aquesta intranquil·litat en què has de saber el que són les coses abans de viure-les, no? Les has d'intel·lectualitzar abans de viure-les, i d'altra banda, l'art té com a funció reproduir una realitat, no? Dius, va, això és filar molt prim. Sí, és filar molt prim, però, diguem-ne, les nostres accions tenen conseqüències si són patrons. És a dir, si nosaltres estem en un patró constant de motivació de l'altre i nosaltres estem en un patró constant de control de la realitat, aleshores això té una sèrie de conseqüències sobre les persones amb qui ens relacionem, en especial els nostres fills, no? D'alguna manera comencem a estructurar el seu pensament, les seves emocions, el seu pensament, comencem a construir una persona més aviat des de les nostres intranquil·litat i la nostra falta de calma, no? Bueno, i vosaltres podríeu dir, bueno, però aleshores què fem quan un nen ens demana, ens ensenya un dibuix, no? Si us feu aquesta pregunta és segurament perquè esteu en la necessitat de controlar la situació. L'educació viva, des de l'educació viva no sabríem què hem de fer d'entrada. Hem de conèixer aquell infant, sobretot la idea fonamental és que la nostra acció parteix de la percepció del que és adequat. I el que és adequat en un moment donat és diferent en cada moment per cada nen. I per un mateix nen pot ser diferent en diferents moments. No neguem la possibilitat de preguntar què és, o no neguem la possibilitat d'expressar el nostre goig per l'acció de l'altre, o fins i tot d'expressar que ens agrada allò que aquella persona ha fet. Simplement que intentem que la nostra acció no parteixi d'un pensament, una emoció inconscient, una intranquil·litat pròpia, sinó que percebem què és adequat en aquest moment perquè aquesta persona se senti reconeguda, se senti segura i pugui construir-se a si mateixa des d'ella mateixa, no? Per tant, el que farem serà diferent. Us obro una possibilitat. Per exemple, imagineu-vos que és un nen de 2 anys que al igual que quan fa a vegades un nen petit fa caca, literalment fa caca, i t'ensenya la caca. I és evident que aquí normalment no diem que bonic, però sí que acostumem a dir que bé, no? Perquè ens agrada que domini el control dels esfínters i ens alegrem de la consecució d'aquesta fita, no? És molt probable que en ensenyar-nos allò que fa, és possible que el que estigui buscant és el reconeixement de la seva singularitat, el reconeixement de que ell és un ésser autònom, el reconeixement de que ell ha fet alguna cosa per si mateix i això significa que ell ja no és la mama i ja no és el papa, és un ésser autònom, no? Que busca ser reconegut de la mateixa manera que a vegades un nen més gran pot estar enfilant-se a dalt d'un arbre i ens pregunta «Papa, mira'm», no? I en essència està buscant «et veig». El que està buscant és el reconeixement per part teva de que ell s'està fent gran, no? Que és capaç de fer aquestes coses. Per tant, no busca tant la valoració de la seva acció, sinó el reconeixement de que ell és un ésser autònom i capaç i que està creixent. No busca tant el valor, el reconeixement o la valoració del valor estètic que pugui tenir allò, de si s'assembla o no s'assembla a la realitat, sinó una altra vegada, no? Això no és un protocol una altra vegada, és a dir, cada vegada que un nen m'ensenya un dibuix, d'alguna manera és possible que no estigui buscant això. Només és un exemple de dir que l'educació viva
no és una metodologia que tracta d'aplicar un patró. Ambients, projectes, el que sigui. Tot això són estructures que podem fer servir en un moment donat, però les estructures no és l'educació viva. L'educació viva és preguntar-nos quina és la necessitat autèntica que busca aquest nen amb aquesta acció, ja sigui una acció d'agressió, ja sigui una acció de crear alguna cosa, ja sigui una acció de plorar, quina és la necessitat que està allà i com puc acompanyar jo aquesta necessitat de manera que aquesta persona se senti protegida, se senti vinculada i senti que pot construir-se a si mateixa des de dintre. Per tant, en essència, l'educació viva no s'ha de restringir a espais alternatius, a espais que treballen per ambients, es tracta d'una manera de relacionar-se que es pot tirar endavant en qualsevol espai, en qualsevol moment, començant per mi mateix, com em relaciono amb mi mateix, no? Començant com em relaciono amb la parella, com em relaciono amb els companys de feina i com em relaciono amb els infants. Es pot fer, diguem-ne, no seria... En moltes formacions que jo faig, em trobo amb persones que en acabar alguna dinàmica m'expliquen sí, però jo això a la meva escola no ho puc fer, no? Perquè és una escola més tradicional, perquè la majoria del professorat pensa encara que educar implica ensenyar amb llibre de text, no? A les famílies volen això, l'inspector ens demana això altre. Jo sempre els responc que si tu decideixes continuar en aquest sistema perquè sents que estàs aportant alguna cosa valuós a les altres persones, malgrat totes les limitacions i malgrat que tu no podries fer tot el que a tu t'agradaria fer, la teva feina pot ser molt valuosa si tu estàs en aquest procés de preguntar, de cuidar els altres, no? Perquè estàs en suficient calma. Si estàs en aquest procés de preguntar-te quina és la necessitat d'aquella persona i com puc acompanyar-la jo en aquest moment, malgrat que potser no puc fer ambients, no puc ni tan sols treballar per racons, he de treballar amb un llibre de text, no? Diguem-ne, encara que només sigui, i aquest només, encara que sigui el comunicar-me, en tractar amb carinyo, en respectar l'altre, en no posar tant d'èmfasis en el currículum, no? Ja crec que és algo valuós, independentment de que això algú li vulgui dir que és educació viva o no, que és la cosa menys important, no? Perquè no es tracta d'una metodologia, es tracta d'estar en un procés d'intentar cuidar-nos, de cuidar la nostra alegria de viure.